Per explicar el Consell per la República, comencem des del principi. La República som els ciutadans. Ciutadans i ciutadanes que compartim uns valors. Dret a l'autodeterminació, la no violència, el diàleg, la cooperació, la igualtat, la dignitat, la justícia social, la sostenibilitat i la república. Per això, el punt de partida i la font de legitimitat del Consell és el registre ciutadà, obert a tots els ciutadans i ciutadanes que s'hi vulguin adscriure. En ple segle XXI, la ciutadania ha de ser una decisió lliure i voluntària. Però tota aquesta gent, qui la representa? Tal i com estableix l'acord d'investidura de la 12a legislatura del Parlament de Catalunya, el Consell disposarà d'una assemblea de representants que tindrà un mínim de 100 membres i un màxim de 150. L'elecció dels membres de l'assemblea ha de respondre als principis següents. Primer, radicalitat democràtica. Una majoria dels representants seran ciutadans i ciutadanes escollits per un sistema de llistes obertes. Tindran dret de vot i a ser elegits tots els residents a Catalunya inscrits al registre ciutadà majors de 16 anys. Segon, vinculació amb les institucions catalanes. Una part dels representants seran diputats i diputades del Parlament de Catalunya. I una part seran regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses. Tercer, vinculació amb els ciutadans d'altres territoris de parla catalana, d'Europa i de la resta del món. Una part dels representants seran ciutadans i ciutadanes no residents a Catalunya que també podran votar i ser votats. Al Consell hi cap tothom. S'establirà també un Consell de Govern amb un mínim de 10 membres i un màxim de 20. L'Assemblea de Representants n'escollirà el president i aquest en nomenarà la resta de membres. Quan es compleixi un termini mínim de 6 mesos i màxim d'un any des de la posada en marxa del registre ciutadà o bé quan el registre hagi arribat al milió d'inscrits, se celebraran les primeres eleccions a l'Assemblea de Representants. Mentrestant, hi haurà una assemblea fundacional formada pels diputats i diputades del Parlament que en vulguin formar part. I un Consell Fundacional format pel molt honorable president Carles Puigdemont, que, segons estableix l'acord d'investidura, en serà el president, els consellers i conselleres a l'exili, que vulguin formar-ne part, i altres membres que el president pugui nomenar. Hola, bona nit. Bona tarda, més aviat. Avui m'han encarregat una tasca realment senzilla, que és presentar el Joan Canadell, més que res perquè el coneixem tots. Sabem que ha estat un dels socis fundadors, un dels patrons fundadors del Cercle Català de Negocis. És un empresari destacat que sempre ha estat treballant pel país i actualment és secretari nacional de l'Assemblea. Com a secretari de l'Assemblea està portant diversos projectes, entre altres el tema de les cambres, també el consum estratègic i el tema del Consell de la República, que avui ens explicarà. Per tant, Joan, endavant i moltes gràcies per haver vingut. D'acord, Xavi, moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom i gràcies per venir i acompanyar-nos en aquesta vetllada. Jo, si us sembla, més que parlar directament del Consell, que a més ja s'ha fet una petita introducció, la meva idea seria fer una mica d'introducció d'on som dins el procés. És una cosa que normalment la gent té dubtes i fa aquesta pregunta i evidentment jo els explicaré la meva versió d'on som i cap on anem. Després ja entraríem en la pregunta i ara què podem fer, perquè en definitiva haurem de fer coses tots plegats. I una d'elles evidentment serà el Consell per la República, a la qual hi destinaré una mica més d'estona perquè d'alguna manera és el que s'ha anunciat. Però així més o menys en uns 3 quarts d'hora fem una passada general i després entrem al debat, preguntes i intentarem respondre tot allò que pregunteu.
Bé, dit això, permeteu-me primer de tot, com van els ànims en general? Sí? Tothom està bé? Ah! Jo faig aquesta pregunta perquè fa la vora 10 anys que faig xerrades pel territori parlant d'independència i m'agrada saber una mica el moment, perquè les he vist de tots colors. He vist moments en què tothom feia així, moments que tothom estava així i ara torna a haver-hi un sepsè. Hem estat 2 o 3 setmanes que semblava que ens n'animàvem tots i ara tornem a estar un sepsè. Vull dir que, però això és normal, això em sembla que passa a qualsevol ser viu, té alts i baixos. Per tant, hem de saber, amb tot aquest procés, que de moment és llarg, ja veurem si serà més o no, hem de saber separar el que són temes puntuals del que realment és allò que diem els enginyers estructural. Llavors, jo crec que a nivell estructural, lluny d'aquests altibaixos que podem tenir tots i que el procés també té, a nivell estructural el procés fa així. Venim de, fa 10 anys us asseguro que jo he fet xerrades en els quals érem 3 aquí i 2 d'assistents per parlar d'independència, parlo del 2009, a Figueres, per exemple, i ara, per exemple, hi ha dies que pots omplir sales de 100, 200 i fins i tot 500 persones per parlar del procés. És a dir, això és un indicador que realment ara hi ha molt més interès que fa 10 anys amb la independència, no ens enganyem. Però si a més mirem els resultats de les votacions, doncs ja veiem que fa 10 anys no hi havia gaire gent que donés suport a la independència i avui per avui no ho sabem ben bé, però estem a la ratlla del 50%. Pot ser una mica més, una mica menys, no ho sabem, però estem aquí. Ara bé, hi ha un punt que a mi m'agrada molt destacar, que és que va haver-hi un 27 d'octubre del 2017. I és una data que no ens en recordem prou o no li donem prou importància. El 27 d'octubre del 2017 van fer una declaració unilateral d'independència. I això, la majoria de la societat civil no és conscient de com funciona el dret internacional o com són els processos de secessió. Però una declaració unilateral d'independència en general, és el pas previ per una independència i la majoria de països que fan una declaració d'independència tard o d'hora acaben sent independents. No tots, és cert, però la majoria. I a més, el que sí que és important, i tampoc en som conscients, és que la majoria triguen anys a aconseguir-la. I jo sempre m'agrada començar pel cas més desfavorable. Kosovo va fer una declaració d'independència l'any 90 i en va haver de fer una altra el 2008. I el 2008 va ser independent, l'any 90 no. Es va passar 18 anys amb un impàs que no era reconegut internacionalment. Però ells havien marcat un abans i un després. Hi ha altres casos com Irlanda que va trigar 5 anys, Lituània, Estònia van trigar 3 gairebé, i és veritat que Eslovènia va trigar uns mesos. Aquests ens han passat per davant, aquests ja no els atrapem nosaltres. Però nosaltres portem un any i escaig i estem aquí. Estem en l'impàs entre la declaració d'independència i l'efectivitat de la independència. Per tant, si ens ho mirem així i si utilitzem aquesta perspectiva, que és una de les P's que el president Puigdemont abans de marxar ens va deixar, ens va dir tingueu perspectiva, paciència i perseverança. Doncs per mi perspectiva és mirar això, és a dir, home, d'acord, podríem estar millor, però els processos d'independència no sempre són curts. I més si davant tens un estat que a mi m'agrada dir que crec que és el més violent de la Unió Europea. Jo no he vist cap altre estat de la Unió Europea que pegui la gent per anar a votar. És a dir, n'hi ha que peguen a la gent que intenta cremar contenidors o trencar aparadors. I això, diguem que entre cometes, és normal perquè s'ha de mantenir l'ordre, però per anar a votar amb les mans en alt jo no ho he vist enlloc més de la Unió Europea. Per tant, jo crec que tenim l'estat, desgraciadament, l'estat més violent de la Unió Europea. Per tant, qualsevol cosa que sigui tancar aquest estat hem d'entendre que no ens ho posaran fàcil. I aquí estem aquí. Per tant, dit això, som en aquest punt. Estem en un impàs entre la declaració d'independència i l'efectivitat de la independència. Que jo sàpiga, aquí ningú ha renunciat a res. Per molt que hi hagi gent que creu que els partits polítics han fet un pas enrere, que no volen a la independència, jo no hi estic d'acord. Una altra cosa és que m'agradaria que fessin coses més efectives. Sí, estic d'acord, en això estic d'acord. Però que hagin renunciat no hi estic d'acord. I a més la societat tampoc hi ha renunciat. Per tant, si tenim els partits i tenim la societat,
escolteu, no passa res. A la vida, quantes vegades heu fet projectes que la primera no us ha sortit bé? Segurament més d'un i més de 5. I com més anys tens, segurament més vegades t'ha passat, perquè això també és natural. Per tant, d'acord, no hem triomfat a la primera, doncs ja buscarem la segona, i si cal buscarem la tercera. El que no farem és tornar enrere, això segur. I a més perseverarem aquella segona P i tinguem paciència. Ja sé que podem estar desanimats si la cosa no avança com voldríem, però si tenim paciència això ho acabarem veient i espero que no sigui molt tard. Per tant, estem en aquest punt. Ara, dit això, com ho hem de fer per tirar endavant i fer efectiva la república? Doncs mireu, aquí bàsicament hi ha dues opcions, que potser hi ha combinacions d'aquestes dues o hi ha variants, però les dues opcions bàsicament són aconseguir un pacte amb l'Estat. No sé quanta gent creu que això és viable, però és una opció. I l'altra és fer la via unilateral, esdevenir independents de forma unilateral. No sé quants de vosaltres ho veieu fàcil. Per tant, les dues vies que tenim, les dues tenen inconvenients. Una, home, amb qualsevol dels governs que haguem tingut s'ha vist que no hi ha cap mena de bona voluntat, tot i que no és el mateix el Sánchez que el Rajoy, amb les formes. Estem al mateix lloc, però amb les formes no és el mateix el Sánchez que el Rajoy. I l'altra depèn de nosaltres, i l'ANC ha decidit que aquesta és la nostra aposta. Per què? Perquè és l'única que depèn de nosaltres. La via unilateral és l'única que depèn de nosaltres. Ara bé, és la més complicada i requereix de molts sacrificis. I això hem de ser tots molt conscients. I requereix de molta estratègia. No ho podem fer de qualsevol manera, ja hem vist com les gasten. I sobretot requereix una cosa que a mi m'agrada dir que és imprescindible i que no la tenim, que és la unitat dels partits. I que per mi és clau. Per tant, mentre no tinguem la unitat dels partits, i no em refereixo a les llistes unitàries, no. És evident que amb llistes unitàries fa que hagin d'anar una, per tant, podria ser una solució, però no és l'única, hi ha altres maneres d'anar units. Però des de fa un temps, des de fa un any i pico, no hi ha unitat als partits. No es veuen les coses de la mateixa manera. I quan parlo dels partits, evidentment parlo dels 3 partits que d'alguna manera es diuen independentistes i que crec que hem de reconèixer que ho són. Per tant, fins que no hi hagi aquesta unitat dels partits, la via unilateral, jo no vull desenganyar ningú, no vull desanimar ningú, però la via unilateral no la farem. Perquè si ja tenim un enemic que és prou agressiu, imagineu-vos si a més nosaltres anem cadascú pel seu cantó. És que imagineu-vos-ho. Per tant, el primer que hem d'aconseguir és que hi hagi unitat entre els partits. Llavors, com es aconsegueix això? Doncs, escolteu, no se m'acuden gaires maneres, però, en definitiva, els hem de pressionar perquè vagin a una. I això, la societat civil no parem de demanar-ho quan anem a les manifestacions, encara se sent a tot arreu, unitat, unitat. Per tant, poca cosa més podem fer, és a dir, podem cridar més, podem dir-ho més alt, però... I l'altra cosa és tenir en compte el vot. O sigui, quan anem a votar, doncs tenir en compte la unitat. És a dir, que si alguns van units, doncs premiem els que van units. Si alguns no volen anar units, doncs castiguem-los. Bueno, aquí cadascú també haurà de madurar i tenir en compte això, a part d'altres coses, a l'hora d'anar a votar. Però no ens desenganyem. Fins que no hi hagi unitat, això no avançarà d'una forma definitiva. Pot anar avançant, i de fet anem avançant en coses, però no d'una forma definitiva. Ara, jo dic, home, amb la situació que estem, la unitat tenint gent a la presó i gent a l'exili que entre ells no poden ni parlar, que necessiten intermediaris, és encara més complicat. Per tant, veurem què passa després del judici, veurem què passa. Si hi hagués absolució, aquesta situació s'acabaria. També no sé quants de vosaltres penseu que pugui passar això. Però si hi hagués una condemna molt forta, potser també faria que alguns d'aquests dirigents haguessin de dir que han de renunciar i han de deixar el lideratge amb uns altres. I per tant, llavors millor sí que podem parlar, no ho sé. Això ja ho veurem. Però avui per avui, no ens enganyem que la via unilateral no és massa possible. La via pactada amb l'Estat, que insisteixo que és difícil de veure, l'única cosa que pot fer que això vagi cap aquí és que Europa s'hi posi forta.
i que apreti per aquesta via. Llavors, en aquesta línia sabem que hi ha indicis indicis i proves, que ens diuen que Europa ha estat pressionant, de fet el Rajoy en el seu moment, però el Rajoy no va fer cas i de fet van fer caure el Rajoy, o el Rajoy va caure, i no sabem amb quina ajuda o no d'Europa, però el Sánchez sí que té pressions clares per arribar a un pacte amb els catalans. I això s'ha dit de diferents maneres de forma pública, s'ha de buscar, no espereu que La Vanguardia faci un titular d'això, però si busques, les informacions hi són, en Bernat Daltell, per exemple, a Twitter és un dels que ho segueix més, i després tenim informacions, anem a dir, extraoficials, que ens diuen que Merkel, el 11 d'agost a Doñana, li va posar una mena d'ultimàtum al Sánchez de que el segon semestre del 2020 la presidència de la Unió Europea li toca a ella i que aquest tema ha d'estar solucionat i, si més no, encarrilat. I el que li demanava Merkel a Sánchez és que la solució passa per un pacte que pugui ser votat per la majoria dels catalans. Per tant, aquesta pressió la té el Sánchez. I, de fet, quan després de les eleccions andaluses, que semblava que es tornava a ensorrar el món perquè va sortir el de Vox dient hem d'aplicar el 155, el PP hem d'aplicar el 155 i els socialistes hem d'aplicar el 155, si recordeu, aquella setmana després de les eleccions autonòmiques andaluses, acte seguit el Sánchez surt i diu res de 155, convoquem una cimera, entre cometes, per anar a parlar amb el Torra. I s'emplacen el 21 de desembre a fer aquella reunió que van fer a Pedralbes, de la qual va sortir un comunicat conjunt, per tant és una mena d'acord. I en aquell comunicat conjunt justament diu dues coses que sembla que són rellevants, el comunicat és molt curtet, si el busqueu, però hi ha dues coses que són rellevants que diu que s'ha de fer una proposta política que pugui ser aprovada per la majoria dels catalans. I això és el que la Merkel li va imposar en el Sánchez. Per tant, aquesta via, aquí està. La segona cosa que diu aquell comunicat és, i a més s'ha de fer sota el marc de seguretat jurídica, no parla de Constitució. Per tant, en aquell moment, aquests dos punts podrien semblar que fos un inici d'unes negociacions. Podria semblar-ho. Què va passar? Que acte seguit, el trifachito se li van tirar a sobre, ja suposo que ho va veure, i això ja s'ho podia imaginar el Sánchez, però acte seguit també els mateixos barons socialistes i sobretot el Sant Cristo Gros, el Felipe González, va sortir dient que ni parlar-ne de negociar amb els catalans. Això va fer que el Sánchez veiés que suposo que ja n'era conscient, però ell havia de fer passes endavant, perquè té pressions, no oblideu que té pressions. El Sánchez el que va fer és dir, bueno, jo no tinc força per negociar en aquest moment. A més, penseu una cosa, que això ja ha sortit ara aquesta setmana, però això ho dèiem fa mesos, i de fet el Bernat Daltell és qui ho deia fa mesos. Penseu que en el Congrés dels Diputats, els diputats socialistes són els que van fer fora el Sánchez, és a dir, no són els seus, són els de la Díaz. Què ha fet ara el Sánchez? Diu, bueno, he de convocar eleccions per renovar, per intentar agafar més força, primer, aviam si en lloc de 80 i pic, un tinc 120 o 130 i tinc més força, i els altres no en tenen tanta, i a més que siguin meus, perquè clar, si proposo una cosa que els meus me la tomben, no tinc cap força. Per tant, ara el Sánchez aquesta setmana ja ha dit qui anirà a les llistes i heu vist la Susana Díaz que ha dit vale, muy bonito, muy bonito. És a dir, ella ja ha reconegut que no s'ha comptat amb el seu sector. Per tant, aquestes coses que potser no es veuen, si les analitzeu bé i si seguiu perfils a Twitter que van en aquesta línia, crec que és important que les tingueu en compte. És a dir, la via pactada, tot i que no és una via fàcil, tot i que a l'altre cantó no tindrem ningú que ens reconegui el dret a autodeterminació, hi ha pressions a Europa perquè hi sigui. I per tant no l'hem de descartar. Per tant, si en algun moment veieu, després de les eleccions, que es torna a dir que se senten a negociar, no us estranyi, perquè la pressió hi és. I això no vol dir que acabi amb un referèndum d'autodeterminació, no ho estic dient, però que hi haurà alguna oferta, alguna proposta, alguna cosa hi haurà. Per tant, ja haurem de veure què és, haurem de veure què ens proposen. Ara, entretant, nosaltres hem de preparar la via unilateral, que és l'única que depèn de nosaltres. Però, com hem dit, ara difícil, perquè no hi ha aquesta unitat estratègica.
Què crec que passarà al final? Això és una bola de vidre que no tinc, però que jo crec que és com acabarà el tema, que nosaltres tornarem a fer algun acte com l'1 d'octubre, unilateral, i serà el toc final perquè Europa d'una forma definitiva s'hi posi i digui aquí us assenteu i jo em poso de mediador i s'ha d'arribar a un pacte. Jo crec que això ho veurem, no sé si el 19 o el 20, però no crec que més enllà. Per el que us dic, perquè la Merkel, al segon semestre del 2020, no vol tenir aquest problema sobre la taula, el vol tenir solucionat. Aquest és un dels problemes europeus, no us enganyeu. El problema de Catalunya és un dels problemes que hi ha a l'agenda europea, igual que hi ha el Brexit, igual que hi ha el tema de l'immigració, és un dels 3 o 4 problemes més greus que en aquest moment té la Unió Europea. I nosaltres hem de ser conscients d'això. Per tant, deixem-ho aquí de moment. Amb això no podem avançar res més, ja veurem què passa, no us estranyeu si abans de les eleccions tothom descarta que no hi ha cap manera de negociar, perquè és lògic, perquè si van amb la carta que volen negociar és probable que no treguin vots a Espanya, per tant no us estranyi que diguin això. Una cosa és el que diuen abans de les eleccions, una altra cosa és el que fan després. Us heu de fixar molt bé què passa després de les eleccions. Evidentment, si guanya el Trifachito no hi ha cap mena de negociació possible. Si guanya el Sánchez, ja en parlarem. Ara, el paper dels nostres polítics és important. És a dir, quanta més força tinguin els nostres polítics per obligar a negociar, anem a dir que més possibilitats hi ha d'una negociació. Per tant, també crec que aquí hem de ser conscients que a l'hora d'anar a votar haurem d'anar a votar alguna de les 3 opcions polítiques a Madrid. El que no podem fer és no anar a votar. Almenys aquesta és la meva suggerència. 3 o 4, 3, no? Quina més? Sí, els d'endavant. Esquerra, Junts per Catalunya i aquests, no? I qui més? Esquerra, Junts per Catalunya, clar. Sí, són aquests 3. O sigui, no hi ha la CUP, però hi ha un substitut de la CUP. Hi ha un substitut de la CUP. Val, doncs aquí deixo una mica la situació de com veig la situació. És la meva opinió i per tant pot ser tan vàlida com qualsevol altra. Vull dir que ja sé que hi ha gent que no hi està d'acord i gent que ho està més. Jo aquesta és la que deixo i com que tenim poc temps tampoc no entro en més detalls i si voleu després en el debat ho explico. Ara, què podem fer mentrestant? És a dir, hem dit que la cosa està una mica encallada, que probablement després dels judicis, depèn del que passi, pot ser que algú es mogui, perquè insisteixo, tant si hi ha una sentència molt dura i per tant els líders es queden a la presó durant molts anys, com si la sentència fos, anem a dir l'absolució, cosa que no crec que passi, però que poden sortir de la presó d'una forma ràpida, això farà canviar les coses. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que alguna cosa passarà. I després l'altra cosa important és a veure què passa a l'abril i a veure què passa al maig, amb les eleccions generals espanyoles i les eleccions municipals i les eleccions europees. És a dir, que el que passi aquí pot ser important. Per què? Doncs perquè no és el mateix que si a les darreres eleccions autonòmiques vam treure un 47 o un 48% de vots independentistes, en aquest cicle electoral, si superéssim aquestes xifres i passéssim del 50%, això donaria un input a Europa molt important. I és que el procés no només no s'ha acabat, sinó que continua amb més força. Evidentment, si és al revés, el missatge que estem donant és que ja això del procés ja no ens interessa. Per tant, s'ha d'anar a votar. Em sap greu, i si s'ha d'anar amb una pinça, es va amb una pinça, però s'ha d'anar a votar. Perquè no us enganyeu, sense el reconeixement internacional no hi ha independència. O sigui, no hi ha cap país que sigui independent sense reconeixement internacional. Per tant, necessitem que des de l'exterior ens reconeguin. I l'única manera que això passi és que fem bé les coses. I fer bé les coses a nivell democràtic a Europa és que tinguem una majoria a favor. I fins ara no ho hem demostrat des del seu punt de vista. Per nosaltres l'1 d'octubre té tota la força del món, des de fora de l'1 d'octubre ja van dir els observadors que no té cap mena de valor més que simbòlic. Per tant, haurem de guanyar unes eleccions amb el 50%. Per tant, si ho podem fer en aquest cicle electoral, fem-ho. Per tant, és important a veure què passa amb aquests propers 3 mesos que ens venen ara davant. Mentrestant, què hem de fer nosaltres? Hem de quedar-nos al sofà i no fer res? No, en absolut. Hem de fer feina. Els catalans ja en sabem de fer feina, ja ens agrada allò de fer feina. Per tant, ens hem de posar a fer feina. No hem de deixar de fer feina. De fet, no hem deixat de fer feina. N'hi ha molts, i segur que els que esteu aquí presents, la majoria també no heu deixat de fer feina en aquest any i pico que ha passat des de l'1 d'octubre. Però ara quines coses podem fer
que ens poden ajudar a anar avançant cap a la república? Doncs anem a parlar de 3 o 4 coses que crec que són importants, i deixo pel final el Consell per la República, que és amb el que m'extendré més. El primer tema que ja ha comentat en Xavier és el tema del consum estratègic. No sé quants de vosaltres sabeu què és aquesta campanya. És una campanya que va llançar l'ANC, però que és de sentit comú. Què vol dir? Que si resulta que l'octubre va haver-hi empreses espanyoles, bàsicament, o lligades a l'oligarquia, que ens van amenaçar, que marxaven perquè volien votar en un referèndum, doncs, home, el que no podem fer és seguir fent grosses aquestes empreses i seguir treballant amb elles. No té cap sentit. No té cap sentit. És com el que compra encara La Vanguardia a dia d'avui, quan ja veiem que La Vanguardia està totalment en contra del procés. No té cap sentit. Per tant, hem de començar a desconnectar d'Espanya en tot allò que puguem. I una de les primeres coses que hem de fer, si no ho hem fet ja, és deixar les empreses de l'oligarquia, debilitar-les. Què vol dir això? Doncs escolteu, Telefòniques, Endeses, Gas Naturals Naturgis, Repsols, totes aquestes, la Caixa, el Sabadell, ja ho sabeu, el Santander, ja ho sabeu quines són, no cal que us expliquem. I a l'altra banda que hi ha? Doncs hi ha moltes alternatives, hi ha webs que ho expliquen, també la web de l'ANC ho podeu mirar, però teniu des de CatGas, des de Factor Energia, des de Parlem, des de Petrolis Independents, que és la meva, és que jo estic en molt pocs llocs, però és igual, vull dir que qualsevol d'aquestes, bon preu esclat, en tema de benzines o bona àrea, vull dir, perfecte, qualsevol d'aquestes és perfecte. Això és important o no? Home, mireu, allò del treball de formiguetes dels catalans és més del que ens pensem. Avui Caixa Enginyers ha anunciat que aquest any ha guanyat un 17% de clients. Sabeu què vol dir això? 27.000 clients nous. Això vol dir que hi ha algun banc que ha perdut, o sigui, alguns bancs que han perdut 27.000 clients en un any. Home, doncs no és poc, No és poc, O sigui, hi ha bancs que per fer campanyes d'incrementar 20.000 clients nous es gasten milionades per fer-ho. Vull dir que no és poc. Però si sumeu Caixa Enginyers i sumeu tots aquests que us he anat dient, resulta que passem dels 200.000 canvis de contractes en un any. Amb aquesta feina de formigueta que ni ens n'adonem. Hi ha fires que es fan d'aquestes, que no sé si n'heu anat alguna, fires d'aquestes que es fan amb diferents empreses per fer canvis de contractes, que s'han canviat en un dia 600 contractes. I no parem de fer fires. O sigui, per tot el territori no es para de fer fires cada setmana. Portem un any. D'aquí 3, no ho sé, però aneu multiplicant. Per tant, tot aquell que no hagi fet aquests canvis els ha de fer. I a més, la gent que ha fet aquests canvis està contenta. La majoria, pot haver-hi algú que pel que sigui, però està contenta. Normalment paga menys i a més la tenen millor. Això de que truquis i t'atenguin en català, segons com, també dius, ostres, tu, no estic acostumat a això, no? Doncs això, escolta'm, també fa joia, no?, poder-ho fer. Per tant, hem de començar a actuar ja com un estat. Oi que el dia que siguem un estat farem el que tots els estats del món fan, que és, home, afavorir les empreses del teu voltant, no?, perquè això és lo normal. Doncs si nosaltres volem ja ser una república, com pot ser que encara estiguem afavorint les empreses d'un altre estat que a més és contrari al nostre? Doncs actuem ja com un estat. Amb això ja podem ser independents, ja podem ser republicans. Fem-ho. Per tant, aquesta campanya, que va començar, anem a dir, amb un no res, de fet la campanya porta menys d'un any. Per tant, probablement l'any que ve en lloc de 200.000, a millor seran 400.000, perquè de fet els efectes són de mig any o una cosa així. Per tant, això és molt important. Llavors, el que us demanem també és que us apunteu a la pàgina web de l'Assemblea, que és consumestratègic.cat, i us registreu com a consumidors, perquè aquí el que demanem és, estàs interessat en quins sectors? I normalment tothom diu llum, gas, telèfon, no sé què, però potser dius assegurances, potser dius bancs, potser dius altres coses que no hi hem pensat i per tant, quan tinguem X persones que diuen m'interessa això, doncs buscarem empreses si no les tenim. Però imagineu el tema bancari. Quants de vosaltres no heu tingut problemes perquè realment Caixa Enginyers és una caixa petita. Doncs imagineu que tinguem algun dia 100.000 persones apuntades dient que volen canviar de banc. Si ens anem a veure un banc estranger i li diem escolta'm, tenim 100.000 persones aquí que volen un nou banc. Què us sembla que farà aquest banc? Ja, hosti, això està bé. Mira, obrirà els ulls, diu. Per tant, apunteu-vos en aquesta web perquè això ajuda
a visualitzar i en algun cas ens ajudarà a fer que vinguin empreses i s'instal·lin aquí i siguin alternatives perquè no en tenim prous. Per tant, això també és molt important. I després també en aquesta web podeu apuntar-vos com a empresa i oferir els vostres serveis. Per què? Doncs perquè estem preparant ja un motor de cerca per poder buscar serveis de gent propera. Dieu-li gent republicana, gent independentista o gent propera. Empreses properes. I això ja us hi podeu apuntar també. Ja hi ha centenars d'empreses que s'hi han apuntat. Molt bé, consum estratègic. El proper 4 de maig hi ha una fira de consum estratègic al barri de Galvany. Ara fa poc en vam fer una a Joaquim Folguera i ara properament en farem una a Galvany, de manera que esteu tots convidats. N'hi haurà una que es farà a la plaça de la Catedral, que serà a nivell de tot, diríem que serà una arrencada a nivell nacional que organitza directament Marina, diríem, la seu nacional, que serà molt gran, serà a la plaça de la Catedral. Ara no recordo exactament el dia, però em sembla que és dissabte. Em sembla que és dissabte, dia 6 d'abril. Ja el tenim. Ja hi és. No, ja els tenim. Ja hi és. És que tenia un problema de permisos que ens va arribar just ahir. Ahir, sí. Ahir ens va arribar el permís, de manera que a la plaça Catedral el dissabte dia 6 també hi serem. El dia... Jo t'ho confirmaré, però és dia 6, però no sé si és d'abril o de maig. O sigui que... Diria que és d'abril, clar. No. Sí, doncs ha de ser d'abril, no? Dia 6 d'abril. Sí, perquè el de maig... A la Catedral el dia 6 d'abril i al barri de Galvany el dia 4 de maig. Val, doncs continuo. Per tant, consum estratègic. Això ho podem fer ja i és una manera de desconnectar d'Espanya i connectar amb les nostres empreses. Segona campanya que estem portant a terme és el que en diem el tu votes, tu comptes, que vol dir ocupar tots aquells llocs de poder que ja podem ocupar i que, pel que sigui, hem deixat que també els que miraven més a Madrid que no pas a Catalunya hagin ocupat durant molts anys. Parlo bàsicament de patronals, sindicats, col·legis i totes aquestes entitats. En concret, ara fem una campanya per la Cambra de Comerç. Les eleccions a la Cambra de Comerç són del 2 al 8 de maig. Sapigueu que podeu votar tots els autònoms i petits empresaris i grans empresaris, és a dir, tots, i que és molt important que la Cambra de Comerç hi hagi qui la dirigeixi tingui una visió republicana. Per tant, tenim una candidatura republicana, doncs aprofitem-la. I llavors aquesta candidatura es diu Cambres Eines de País, també a través de l'ANC ho trobareu i interessa que aneu a votar, si sou empresaris o coneixeu empresaris, aneu a votar en aquesta candidatura. La web es diu tuvotestucomptes.cat. tuvotestucomptes.cat. No només la cambra, ara també hi ha tot el tema sindical, que hi ha les darreres eleccions a diferents departaments de la Generalitat ha anat guanyant pes la intersindical. I això és molt important. I ha anat perdent pes justament la UGT i comissions, que són els que quan convoquem vagues fan l'orni. I en canvi els que la convoquen pugen pes. Per tant, és una manera, també amb això estem fent república. És a dir, jo aquí a vegades utilitzo l'acudit aquell, si us en recordeu, aquells acudits que començaven dient tinc una notícia bona i una dolenta, quina vols primer? La dolenta. Doncs mira, el 27 d'octubre podíem haver sigut independents, però no ho som. Hòstia, llàstima. I la bona? Doncs que ens estem independitzant a poc, però estem fent passes. Per tant, això és una manera d'anar desconnectant i anar connectant amb el nostre. I això ho hem de fer. Ho haurem de fer igual el dia que siguem una república, però comencem ja allà on puguem. És a dir, hem desconnectat mentalment, desconnectem també físicament, amb tot el que puguem. Per tant, recolzar els nostres sindicats en contra dels sindicats que tenen matriu espanyola. És una cosa tan senzill com això. Per tant, aquesta campanya també és molt important que la fem. També és molt important que la divulgueu amb tothom que conegueu, que pugui votar, sigui el sindicat, sigui a la Cambra de Comerç o en les següents rondes que vagin venint, que aniran venint, segur. Molt bé. Què més? De campanyes així, no sé si em deixo alguna cosa, de campanyes... Jo diria que no, oi? Bé, si no ja em sortirà. Va, entrem al Consell per la República. A veure, què és el Consell per la República?
El Consell per la República, ja heu vist una mica de vídeo, d'alguna manera és la primera pedra del que ha de ser la futura República Catalana. El que passa és que no ho busqueu a nivell institucional perquè tot allò que fem de forma institucional dins el marc espanyol està sotmès a decapitació directa. 155 i s'ha acabat. Per tant, no penseu en una organització paral·lela a la Generalitat a Catalunya. No, no és això. No és això. I a més penseu que no hi ha funcionaris. És a dir, els que gestionen el Consell per la República no són funcionaris. Són gent que tenen sou o no, perquè hi ha gent voluntària que hi està treballant, però que estan en una entitat que és privada, 100% privada, no té ni un euro públic, i que està situada a Bèlgica, protegida per la llei belga. Per tant, a nivell legal no hi ha cap problema, podem fer el que vulguem, però, evidentment, no és una administració, per tant, no espereu que allò tingui forma d'administració. I això és important que ho entenguem, perquè a vegades exigim que és que el Consell per la República que va molt lent, no sé què, va molt lent perquè hi ha pocs mitjans, potser, no? O és que he enviat un mail i no em contesten i m'han trigat 10 dies a contestar. Potser és perquè darrere tampoc hi ha d'allò. O és que això no es mou, potser és perquè tampoc tenen prou recursos. Però el que sí us puc assegurar és que hi ha fermesa, hi ha una estratègia i s'està avançant i no para, lentament però no para. Per tant, és la primera pedra de la futura república. Bàsicament té 4 potes. El funcionament, més o menys, en el vídeo ja ho heu vist, que hi ha una mena d'òrgans de representació, ja no ho dic perquè ja ho heu vist al vídeo, però bàsicament hi ha 4 potes de funcionament bàsic del Consell per la República. El primer és la internacionalització del conflicte. Què vol dir això? Doncs totes les accions que es fan des de Bèlgica i també els consellers que estan a Suïssa o a Escòcia, de forma que internacionalitzin el procés i que, a més, suposem, puguin parlar amb mandataris internacionals per començar a preparar el següent momentum que diu el president Torra. Per tant, tot això algú haurà d'anar preparant aquest momentum. Des d'aquí no ho podrem fer. Des d'allà sí que es pot fer. Per tant, aquesta pota, anem a dir que de força, probablement és la més important, perquè ja he dit abans que sense reconeixement internacional no serem independents. Per tant, algú ha d'anar preparant això. I això es fa des d'allà. Per tant, això també val diners. És a dir, quan el president Puigdemont se'n va no sé on, algú ha de pagar això. I no és la Generalitat, no té un euro la Generalitat per això. Ni un, és que ni un. Per tant, això surt de la gent que heu pagat els 10 euros famosos o surt de gent que està portant diners, sobretot empresaris que estan posant diners. Per tant, això va així, és així de directe. La segona pota és tot el tema dels judicis a Estrasburg, perquè tot això s'ha d'anar preparant. És a dir, ara s'està fent el judici aquí, però ja imaginem quina serà la sentència o per on anirà la sentència, s'ha de preparar tot el recurs a Estrasburg i tot això també s'ha de fer feina. El Gonzalo Boye i tota aquesta gent i el Cuevillas que van treballant amb això també des d'allà es va fent tota la feina que es pot. I això no és menor i també val diners. La tercera pota és una pota més que diguem que és la que menys pes té, jo us la menciono perquè ells l'han decidit, que és un tema de difusió cultural i de defensa de la llengua. Direu, bueno, això calia? No ho sé si calia, potser perquè hi ha el conseller Puig allà, però en tot cas hi és. Per tant, com que hi és, jo us ho explico. I la quarta pota, que per mi probablement és la més important de cara a nosaltres, internament, és el que es diu el sistema de governança. Què és un sistema de governança? Ràpidament amb un exemple. El sistema de governança a Espanya és que tu votes cada 4 anys i durant 4 anys ells fan el que volen, diuen que fan el que van prometre però fan el que volen i al cap de 4 anys tornes a votar. El sistema de governança a Suïssa no és ben bé el mateix. És a dir, tu votes també cada 4 anys, però entremig et van preguntant coses, et van fent referèndums. I cada any pots votar 7, 8, 9 referèndums de coses que t'interessen com a societat o els interessa com a societat per prendre decisions. Per tant, és un sistema de governança bastant diferent i jo crec que bastant millor. Jo crec que ens agradaria bastant més aquest que l'altre. I quin serà el sistema de governança de la República Catalana? Doncs algú l'ha de preparar, no? Doncs això és el que s'està fent des d'allà. S'està preparant el sistema de governança de la República. Llavors, això bàsicament per on passa o quin és el puntal que
s'està preveient pel sistema de governança de la República Catalana? Doncs quelcom molt similar del que hi ha a Estònia. Estònia és un país que, per cert, té més similituds a les que potser ens pensem. La primera que té és que Estònia es va independitzar perquè l'any 89 van decidir fer una cosa que en van dir Congrés Estonià, que era una entitat privada que tenia dos objectius: fer un cens d'estonians, excloent els russos que estaven a Estònia, i la segona cosa que van fer va ser redactar una Constitució i votar-la. Van votar aquesta Constitució, aquest cens d'estonians no russos, va sortir aprovada per un 90 i pico %, i això va ser el desencadenant final de la independència. Doncs, home, el concepte de la república no és ben bé el mateix, també perquè han passat gairebé 20 anys des de llavors, no? O 30, no és ben bé el mateix, però s'hi sembla força. És a dir, què està fent el concepte de la república? Fer un registre de ciutadans catalans, que pot ser algun dia un cens, i més coses que ara explico. Llavors, la primera cosa que ha fet el Consell per la República és posar en marxa una aplicació a la qual vosaltres us podeu registrar, i aquest registre esdevindrà un cens en el moment en què calgui per anar a votar. I perquè això sigui així, falta un pas, que és el pas 5. Tots els que us heu registrat haureu vist que heu fet 4 passos. El quart és el pagament. El 5è diu validació, però no la pots fer. Què vol dir la validació? Doncs vol dir que, home, el que no podem fer és que es vagi registrant gent que no existeixi, o gent que sigui falsa. Això dels fakes que tant es parla ara. Doncs la validació en què consistirà? Doncs ens enviaran un mail, ens diran entren aquí, escaneja el teu carnet d'identitat, fes-te una foto selfie i compararan la teva foto amb el carnet d'identitat. I si la cara biomètricament és la mateixa, et dirà tu ets Joan Canadell, per tant et dono per bo, estàs validat, perquè a més tens residència catalana, per tant ets un ciutadà català, pots votar i ets una persona real, no ets un fake. Això serà el pas previ a constituir el cens definitiu per poder votar. I això passarà en els propers, no us vull dir dates perquè les que m'han dit no s'han anat complint, per tant es van allargant, perquè el que us deia abans, perquè no hi ha els recursos que ens agradaria haver-hi. Però hem de pensar que abans de l'estiu segur. Per tant, d'aquí uns mesos tindrem aquesta validació per aquest cens. De moment, registrar-se es pot registrar qui vulgui del món. De fet, s'ha apuntat gent de tot el món, de tots els continents, de molts països, de 100 i pico països. S'han apuntat molts bascos, s'han apuntat gent de València, molta gent de València. De fet, a mi l'altre dia em va enviar un missatge per Twitter algú que no coneixo, que em diu: hola, soy Alberto, perdona, pero no escribo valenciano, soy de Valencia y me he apuntado al Consell de la República y veo que tú haces conferencias y tal. ¿Cómo lo ves? ¿Esto va bien o no? Porque a mí me gusta esto. Bueno, doncs mira, no sé quants Albertos hi ha, però hi haurà gent fora que dirà: ostres, això m'agrada. Bueno, per què? Perquè els hi fa olor, els hi fa tuf a democràcia, probablement. Doncs algun dia podrem votar alguna cosa i l'Alberto no podrà votar sobre coses catalanes, però potser sobre altres coses sí que el deixem votar, no ho sé. Per tant, tot aquest registre que esdevindrà cens quan fem la validació servirà per votar quan puguem votar. El programa de votació s'està fent i aquest també està previst a la vora de l'estiu. Insisteixo que amb els plaços no li doneu tanta importància al termini perquè depèn de moltes coses, però més o menys està previst per aquest estiu. Per tant, és possible que al setembre-octubre puguem tornar a votar d'una manera diferent. Tan diferent que no ens caldrà amagar urnes ni paperetes. Ara, quanta gent podrà votar? Doncs tothom que s'hagi inscrit. Llavors direu: home, Joan, és que només hi ha 64.000 persones, anirem a votar amb 64.000 persones? Home, amb 64.000 persones seria la millor enquesta que mai hauria fet qualsevol empresa d'enquestes, perquè les enquestes sabeu que les fan amb 2.000 o 3.000 persones. Però, home, no és per això que hem fet aquest programa. Ara, en el moment que tinguem la validació i aquest cens, això també d'alguna manera ens donarà una mena de DNI digital, que això farà que molta gent ja s'apunti.
perquè molta gent voldrem tenir un DNI encara que sigui digital de moment. Però direm, el DNI de la República Catalana, Joan Canadell, no sé quantos, hòstia, jo això vull tenir. Què val, 10 euros? 10 euros, va, ho pago. Per tant, quan tinguem la validació, d'alguna manera, farà que aquesta xifra, que ara són 64.000, siguin no sé quants, centenars de milers, els que siguin. Ara, el dia que diguem, el proper no sé què d'octubre podeu tornar a votar. Ostres, podeu tornar a votar? On m'he d'apuntar? Perquè quan anem a votar som 2.300.000 com a mínim. Vull dir que llavors sí que s'apuntarà la gent. Per tant, no us preocupeu tant perquè ara no acabi de pujar la xifra. Això ho tenim analitzat, bàsicament és un problema de desconeixement. La gent no sap per què s'ha d'apuntar al Consell per la República. No ho sap. És lògic, perquè tampoc no ho ha explicat pràcticament ningú. Jo formo part d'un equip que ja som unes 50 persones que estem en connexió amb Waterloo per fer aquest tipus de xerrades, i n'estem fent contínuament. Per tant, anem fent aquella xarxa, aquella taca, però arribarà un moment que, quan això estigui una mica més preparat, que es farà una campanya de màrqueting, com Déu mana, el que passa que encara no és el moment, ja arribarà. I per tant, tot això ja anirà agafant força. Per tant, no us desanimeu si ara veieu que només hi ha 60 i escaig mil, ja arribarà. Per tant, situem-nos ja a després de l'estiu i imaginem que ja tenim aquesta validació feta i ja podem votar. Què podrem votar? Doncs mira, no ho sé. Dependrà. De què dependrà? Jo quan ho he preguntat m'han dit ho haurem de decidir entre tots, perquè això és un ens democràtic. Per tant, aquí, quan siguem molts, farem unes eleccions, com diu el vídeo, i decidirem el que hem de fer. Per tant, imagineu-vos que quan siguem molts, la primera cosa que votem és per què voleu, o sigui, quin tipus de consultes voleu fer, no ho sé el que votarem. Però, per exemple, jo m'imagino que aquesta eina, perquè sé com s'està fent, servirà, per exemple, per votar des dels municipis. O Barcelona, potser els barris. Imagineu-vos que a Barcelona, doncs, al barri de Sant Gervasi, no sé quins problemes teniu aquí o quines coses us fa la Colau, però imagineu que voleu votar una cosa del barri, no? Doncs potser per codi postal us deixen votar. I llavors anem a fer aquesta consulta. I la regidora del barri o no sé quin partit polític proposa aquesta consulta. I poden votar tots els registrats en el Consell per la República que estan en aquests codis postals. Per què no? Qui ho impedeix, això? Això no ho impedeix ningú. És a dir, la gràcia és que tot això, per molt que l'estat espanyol no vulgui, no ho pot aturar. I qui diu això en un poble, en una ciutat o en un país. O sigui, Catalunya sencera pot votar, per exemple, una cosa que també s'està preparant i que el Consell per la República té clar que haurà de fer, que és les votacions sobre el procés constituent. Algun dia haurem de votar el procés constituent. El mal dit procés constituent, el fòrum cívic i social de debat pel procés constituent, allò tan llarg que el Lluís Llach està preparant, quan estigui més o menys preparat, hi haurà un període de debats i després dels debats, per lògica, hi ha d'haver unes votacions. I això serà el que votarem, no sé, els que hi siguem. Si som 2 milions en aquell moment, doncs serem 2 milions els que votarem, i si som mig milió, serem mig milió els que siguem. Quina força tindrà? La que li donem. Si són molts, tindrà molta força, si són pocs, tindrà poca força. Això és la Constitució definitiva? No. La Constitució definitiva es fa el dia que tenim un Parlament ja constituït, amb una república ja constituïda. Per tant, l'únic que podem fer ara és votar una pseudo, una prèvia Constitució, que els nostres partits polítics hauran de defensar davant d'un Parlament quan estigui constituït amb tot l'arc parlamentari, on probablement hi haurà gent de Ciutadans, de PP i no sé si de Vox, els que hi hagin. Però els nostres hauran de defensar allò que nosaltres els hi haguem donat en els vots com a poble. Per tant, això pot anar per aquí. Clar, i ara si diem, i aquest sistema de governança us agrada més que el que tenim ara o no? Home, doncs això canvia un país. És a dir, el fet que tu puguis votar contínuament a nivell local, a nivell nacional, a tots nivells, no et fa república, però et fa sentir molt més demòcrata que no pas ara, no? Per tant, seguint aquell acudit, home, no som república, però comencem a actuar com a república. De fet, si haguéssim esdevingut república a l'octubre, probablement ara estaríem preparant això. Probablement, és a dir, el Consell per la República no és una cosa de dir, fem això i quan siguem una república ja està, ja ho podrem eliminar. No, quan siguem una república seguirem treballant així, perquè de fet, Estònia funciona així.
Estònia, si voleu, mireu un dia, entreu a internet i poseu e-Estònia. I veureu que us surt la pàgina web oficial d'Estònia, que és la República Digital d'Estònia. I veureu tot el que podeu fer allà. De fet, qualsevol ciutadà europeu pot tenir residència estoniana, digital. I de fet, hi ha empreses que ho estan fent ja, que s'estan registrant a Estònia, perquè no volen pagar impostos aquí i se'n van allà. Treballen des d'aquí, però estan registrats allà. Això es pot fer avui, ja es pot fer això. Doncs bé, què poden fer els estonians? Doncs des de consultar qualsevol dada de l'administració que li afecti a ell, com poden ser currículums acadèmics, o poden ser temes mèdics, o pot ser, jo què sé, actes jurídics, etc., a votar, lògicament, a demanar qualsevol tipus de document de forma digital, a pagar impostos. Això potser també ens pot anar bé a nosaltres, no? Potser. Per tant, clar, quan veus que tot un estat funciona així, un estat petit, no ens enganyem, no és un gran estat, però entre 1,5 milió o 7 milions i mig tampoc hi ha tanta diferència. Doncs si ells funcionen així i és el més eficient que hi ha en aquest moment al món, doncs què hem de fer els catalans? Doncs fer el que fan els més eficients del món, perquè ja ens agrada això. Per tant, estem construint aquest sistema de governança. I em direu, però la república què? Doncs això és la república. És a dir, l'estem fent la república. El que passa és que de moment no tenim el reconeixement internacional i de moment encara hem de pagar impostos a Espanya. Però arribarà un moment, quan sigui, ja us he dit abans com veig el panorama, pot trigar un any o no, o 3 o 5, no ho sé, però entretant nosaltres hem de seguir avançant i hem d'anar construint la nostra república. Perquè el dia que tinguem el reconeixement, tot això ja ho haurem fet i ja podrem funcionar tal qual com a república. Per tant, amb tot això, entengueu que el Consell per la República és una eina imprescindible per avançar, és a dir, sense això no podem realment fer res, anem a dir, important, que canviï la nostra manera de governar-nos, la nostra forma de governança. Per tant, li hem de donar suport, sense cap mena de dubte, i a més, jo el que us demano és que els que no us hagueu registrat, que us ho registreu el abans possible, perquè quants més siguem millor, més pressió anirem fent, i a més que expliqueu el que avui us he explicat a tothom qui pugueu per animar-los a que s'hi apuntin, perquè la gent no ho sap, però d'aquesta manera també anirà arribant. I esperem que aviat tot això ens doni molta força i puguem veure el nostre somni complet. Moltes gràcies. El que has explicat, Joan, crec que ens ha agradat a tots, però has acabat dient apunteu-se i convenceu la gent que s'apunti. Tu ens has explicat aquí, tu ho coneixes molt bé, però nosaltres no. Digue'ns com, 4 paraules màgiques que ens pugui ajudar a convèncer la gent que s'apunti. Et poso un exemple. Una persona em va dir una vegada, és que ho hem fet molt malament això. Hem demanat 10 euros i hem pagat 10 euros i no sabem per què són els 10 euros. Si m'haguessin demanat 50 per dir que em donarien un DNI electrònic de la República Catalana, hagués pagat 50. Què podem dir a la gent perquè s'apunti? Jo no sé, de tot el que he explicat, cadascú potser li ha agradat més una cosa o una altra. A mi, personalment, la que més em motiva és el fet de canviar el sistema de governança. Llavors, tu dius, no, jo per què pago aquests 10 euros? Mira, pagues aquests 10 euros perquè algú està preparant que d'aquí uns mesos tinguem un sistema de governança totalment diferent del que teníem fins ara i que això ens permeti votar a tot arreu, entre cometes, quan vulguem. Que això, evidentment, com tot, no és ben bé així, però podrem votar molt més i podrem prendre decisions molt més col·legiades que no pas ara. És a dir, podrem democratitzar de veritat aquest país. Per mi això és el que més motiva i jo crec que a la gent això és el que més li motiva. Ara, n'hi ha moltes de raons, ja he dit, és a dir, la internacionalització és importantíssima i això necessita recursos i els 10 euros és una manera d'ajudar amb recursos. Evidentment, tu pots posar allà un donatiu i dir, escolta'm, no, jo no m'apunto, m'és igual, però jo crec que el dia que la gent sàpiga que pot baixar-se un DNI, com tu deies ara,
potser pagarà 50 euros si li demanem, és probable, però hi haurà molta gent que només per això ja ho voldrà fer. I el dia que diguem que ja podeu votar, home, jo crec que serà... Home, jo crec que els 2 milions els tindrem, jo ho crec. No sé, Xavi, això cadascú... Igual hi ha algú aquí que diu a mi m'ha agradat més una altra cosa, però jo crec que això és convincent. Ara, això sol en 2 minuts, potser diu vols dir, no sé si m'ho crec. Bueno, doncs hi ha gent que s'ho creu a la primera i hi ha gent que no. Podeu explicar més coses també. Evidentment, també podem col·laborar d'alguna manera amb ampliar els recursos. A part d'econòmicament, podem ajudar d'alguna altra manera al Consell? A veure, el problema també de... Hi ha molta gent que diu ostres, jo des de casa puc fer 1000 coses i tal. El problema és com controlar tot això. Llavors, el que sí han vist és que necessitaven una mica d'organització i per això també... O sigui, anem a dir que fins Nadal havien anat molt ràpids, però es van donar compte que no estaven fent les coses prou segures. I al final han decidit fer un pas previ que és organitzar-se millor. I ara estan en una fase d'organització. Llavors, en aquesta fase d'organització hi ha cap allà una persona que fa una mica de gerent, entre cometes, sense cobrar, per cert, però que pot dedicar-hi, està allà, està entre allà i aquí, i que la idea ara és acabar d'organitzar tot això. Llavors, dintre d'aquesta organització és probable que es preveguin grups de voluntaris per ajudar en temes específics, i això ja ens ho diran. Però avui per avui, que jo sàpiga, l'únic equip de voluntaris que hi ha és el que en formem part els presentadors i de moment que jo sàpiga no hi ha més que això. Presentadors que no sé quan sou, però una cinquantena ja. El que ens ha costat trobar un dissabte, un dia perquè pogués venir. Vam començar al febrer, vam passar al març i quan ens va donar la data ja gairebé va caure. Sí, la veritat és que sí. Tenen l'agenda molt plena. Per canviar, és a dir, per tornar una mica a el que ens havies comentat al principi, les cambres està clar que són molt importants, és molt important aconseguir-ho, però no sabem com funciona això de les cambres, perquè a mi em sembla que m'han explicat que n'hi ha inclús algunes que són de pagament, que hi ha gent que les paga, les cadires de les butaques de la cambra. Aleshores, una mica... Us ho explico molt ràpidament. La Cambra de Barcelona, que és la més important, està formada el seu Consell per 60 cadires, 60 empreses de fet són, però hi ha un representant de cada empresa. Aquestes 60 cadires, 40 s'obtenen votant, que és el que votarem entre el 2 i el 8 de maig. Després hi ha 14 que s'obtenen comprant. Sabeu el que és comprar, no? Poses diners i et donen alguna cosa a canvi. Doncs així. Llavors, l'única condició és que has de pagar més de 75.000 euros. Per tant, no sé quants de vosaltres podríeu comprar-ne una. Doncs això es fa simplement amb una subhasta. Es posa en un sobretancat de l'import i el nom de l'empresa. I sabeu qui surt, no? Corte Inglés, CaixaBank, l'Adam, la Caixa, Criteria, totes aquestes. I això, a més, ja s'ha fet aquest sorteig, perquè això és previ a les eleccions. Això s'ha fet ara fa 10 dies, ja ha sortit als diaris. Per tant, aquestes 14 ja sabem quines són. I després n'hi ha 6 que provenen, anem a dir, amb calçador, és a dir, no són comprant ni són votant, una mena de calçador, que és que les posa Foment i Pimec, perquè com que són les patronals reconegudes del país, doncs aquestes han de tenir 6 cadires entre les dues. Llavors, normalment s'ho partien en 3 cada un, sembla que aquest cop no es posen d'acord, ja veurem, però va així. És a dir, que al final dius, votant, només podem aconseguir el 66% de les cadires, és a dir, que si volem guanyar hem de votar molta gent. La bona notícia quina és? Que a les últimes eleccions del 2010 només van votar 6.000 empresaris de 430.000, és a dir, un 1,8%. Per què? Perquè els empresaris no ho sabien que podien votar, ni ho sabien. Ara estem fent campanya i això espero que faci que la gent voti molt més. Però ara agafeu-vos, d'aquests 6.000 i pico que van votar, el Cercle Català de Negocis, que jo llavors era el secretari general, ja vam veure que hi hauria tongo, perquè ja sabíem que n'hi havia hagut 4 anys anteriors. Ens vam presentar amb dos cadires, que no vam guanyar, lògicament, però és igual, era per presentar-nos, vam impugnar les eleccions. I llavors el jutge, al cap de 2 o 3 anys, ens va dir, teniu raó, el 80 i pico % d'aquests 6.000 vots
eren nuls, perquè es van fer des de 3 bufets advocats de Barcelona. És a dir, va haver-hi 3 bufets advocats que van votar 6.000 vots. I en van quedar no arriba a 1.000, que són els que el jutge va dir sí, aquests sí, perquè són de gent que ha anat físicament a votar. Aquests van ser els únics vots vàlids. Per tant, el senyor Valls ha estat 8 anys de president de la Cambra de Comerç, gairebé 9, amb no arriba a 1.000 vots de 430.000. Quan parla el senyor Valls, quina legitimitat té? Doncs ja sabeu quin és el discurs que fa el senyor Valls, o el que ha fet fins ara. Per tant, això no pot ser, és que no pot ser de cap de les maneres, és a dir, estem obligats a canviar això. I només ho canviarem si anem gent que ens creiem la democràcia i que, encara que en aquest cas empresaris i autònoms, i que ens creiem que això s'ha de canviar i lluitem per fer-ho, i aquí estem. Per tant, el missatge és claríssim, hem de convèncer... A tothom a votar. Convèncer, no m'agrada dir convèncer, però sí que hem d'explicar a tots els nostres coneguts, perquè segur que n'hi ha molts que poden ser o petits empresaris o autònoms, sí. Val igual un vot. Que tenen un vot igual que el Corte Inglés. Exactament igual, val el mateix. Per tant, si tots aquests coneguts que tenim, que són autònoms o que tenen una empresa petiteta o gran, tant és, els hem d'explicar lo important que és anar a votar aquests primers dies de maig per les cambres. Si entreu al tuvotes.cat, allà podreu veure l'explicació de tota aquesta campanya i també per sectors podreu veure els que es presenten a ocupar aquestes butaques, que són empresaris que s'han significat i que en molts casos ja estan rebent de valent perquè el significar-se té aquests inconvenients. Per tant, jo us convido a que feu aquest acte, aquest gest d'explicar aquesta campanya als vostres coneguts. Per una altra banda, també has comentat, evidentment estic totalment d'acord, amb que és molt important aquestes eleccions del 28 d'abril, que hem d'anar a votar. Has comentat anar amb una pinça, jo és un exemple que també he estat explicant a la gent, que si cal anar amb una pinça al nas, anem amb una pinça al nas, però hem d'anar a votar. Perquè aquest cop ells no tenen l'avantatge que és un dia laborable. És a dir, tota aquella gent que ens vam trobar que anava per primera vegada a votar, que no sabien ni què s'havia de fer, molt probablement aquest cop ja no aniran. I en canvi nosaltres hem de ser-hi tots. Sí, i a més, si fem números, tenim les de guanyar, perquè penseu que a les autonòmiques és a les eleccions que hi ha hagut més participació i vam anar a votar 4 milions i escaig, dels quals 2,3 érem nosaltres i 2,1 eren els altres, eren els del 155. En canvi, a les nacionals aquí a Catalunya no ha votat mai tanta gent. I si anem a votar nosaltres, els 2,3 milions anem a votar, guanyem més del 50% segur, i probablement del 55%, perquè tradicionalment no ha anat a votar ni molt menys tanta gent. És a dir, molt català, deia jo, les espanyoles no hi tinc que anar a fer res, per tant no voto, voto les catalanes. Clar, aquests ara, ja veurem si ho fan, però haurien de fer-ho, haurien de votar, perquè si no he votat tots els 2,3 milions, potser traurem el 57 o el 58% dels vots. Llavors el missatge a Europa és claríssim, és claríssim. Per tant, és molt important. Home, si no arribem a això però guanyem més pes del que teníem, també està bé, però si passem del 50 està molt bé. És a dir, que poder el missatge no és tant que siguem molts per fer Espanya ingovernable, sinó és ser molts per demostrar que som més del 50%. Sí, aquest és el primer. El segon és que un cop allà ha de ser per fer Espanya ingovernable. És a dir, això ho tinc claríssim. I jo això sí que ho miraré molt. És a dir, jo personalment decidiré què votar, perquè encara no ho tinc clar, en funció de que el programa digui i em demostrin que volen fer Espanya ingovernable, i a més premiaré el que digui que vol la unitat, perquè crec que ha de ser així. Però això ja cadascú que faci el que... Jo he fet aquí unes quantes preguntes, però suposo que aquí a la sala també hi haurà gent que tindrà ganes de... tindrà alguns dubtes i voldrà fer alguna pregunta. Si aixequeu la mà, hi ha un micro mòbil. No va, crec que no va,
Bueno, se't sent, si vols parlar. Una relativa al Consell de la República, que m'agradaria que ens expliquéssiu quins sistemes de seguretat hi ha perquè les dades que facilitem estiguin segures. I la segona pregunta és que m'estranya que ens demaneu que fem el consum responsable i tot això i no ens hagueu dit que podem ingressar els nostres impostos a l'Agència Tributària Catalana, que això és legal i que la gent no ho sap. Sí. I això facilitaria que obtenir molta informació que ara no es té. A veure, del primer tema, és a dir, el tema seguretat és un dels temes que més es té en compte allà, és a dir, no ho dubteu, i a més, home, jo crec que ja ningú era... O sigui, ja es tenia consciència que l'Estat jugaria brut, però després de tot el que ha passat amb l'1 d'octubre, ara més que mai. Per tant, és un dels temes que està claríssim que és clau. Llavors això, no sé quants n'heu sentit parlar, però el programa en el qual es prepara el Consell per la República, la e-República, es fa amb tecnologia blockchain. Blockchain és la tecnologia que utilitza les criptomonedes, el bitcoin. És una tecnologia que avui en dia diuen els entesos que és la tecnologia que revolucionarà el món, sobretot el món bancari, perquè tot el tema de seguretat de dades és el més segur. Per tant, ja et dic, s'està fent servir la tecnologia més avançada en el moment amb seguretat de dades. Per tant, home, jo no puc posar la mà al foc perquè tampoc no sóc expert, però per el que em diuen, amb això no patim. Però, bueno, vull dir, penseu fins i tot que l'ANC també té una llista de centenars de milers de persones i no les ha enganxat mai a l'Estat. Vull dir que, i segurament hauria de tenir ganes, però no les ha enganxat. Vull dir que... Bueno, llavors la segona cosa que dius, el tema dels impostos. Sí, i de fet, nosaltres, jo a la meva empresa i amb el meu soci paguem els impostos a Catalunya des que ens vam crear, fa 5 anys, i sempre els hem pagat a Catalunya. Això és legal? Sí. No és il·legal. Ara, això és efectiu? No, perquè els impostos al final tornen a cap a Madrid. Però bueno, nosaltres ho fem igual, perquè si ho fem molts, al final ja arribarà un dia que dius, home, ja tinc la canonada controlada, l'únic que he de fer és canviar-la. És a dir, de moment tot que passi per la meva canonada, que vagi a Espanya, però el dia que vulgui, canvio i es queda aquí. Per tant, és una cosa bona. No obstant això, jo no ho he dit aquí perquè ara no hi ha cap campanya que ho estiguem fent, però sí que dins de l'ANC és un tema que tenim clar que l'hem de fer, però encara no ha arribat el moment, però ho farem, crec. Jo mateix vaig contribuir al programa, a la campanya Declara't a Catalunya de fa 2013-2014, en el que convidàvem a tots els catalans a presentar els nostres impostos ja pagats i declarats a Espanya, presentar una còpia al registre de Catalunya. En aquell moment, el que ens va arribar des de la conselleria és que podia estar bé, perquè era una forma de que la gent es anés integrant a dintre de la roda de pagar a Catalunya. Però a la que van començar a veure que això podia tenir una certa força ens van dir, hosti, no ho feu perquè és que no tenim la infraestructura per fer-ne un ús responsable de tot això que ens esteu donant. Després, fa un parell d'anys que vam tenir el Lluís Salvador amb una xerrada aquí a Sarrià, també li vam tornar a comentar això mateix i ens va dir, és que tota aquesta informació que ens doneu amb la vostra declaració d'Hisenda, aquesta ja la tenim. Ja la tenim. Per tant, l'únic que és donar una informació que ja tenim i en canvi ens esteu creant un problema administratiu enorme perquè no tenim l'administració preparada per tot això. Per descomptat, el que sí que és molt important és que el dia que ens diguin senyors, avui toca anar cap a l'altra banda, ho fem, però malauradament, quants d'aquí paguem impostos a l'estat espanyol? El Joan i qui tingui empreses, perquè tot el que som assalariats, nosaltres els impostos no els paguem.
ens els paguen per nosaltres. Per tant, l'efecte més important que haurem de fer serà, que els bancs, que són qui reben els impostos, es vegin obligats a traspassar els diners en lloc de l'estat espanyol a l'estat català, i que les empreses ho vulguin fer voluntàriament d'un principi, que no sigui allò de qui és el que em donarà el cop si no pago, l'estat espanyol, l'estat català, però això ja serà un tema que jo crec que serà més del propi govern, de posar les marques i les formes, que no pas ara mateix. Qui més? Hola, bona nit. Una pregunta ràpida. El gràfic que ha sortit abans al vídeo es veu que els estrangers que estiguin registrats poden ser elegibles com a membres de l'assemblea. Jo tinc un amic meu que és nord-americà, que està molt interessat, sé que està registrat i em va preguntar: molt bé, fantàstic, jo el puc fer campanya i que a mi em votin per ser membre de l'assemblea? Jo en principi li vaig dir que sí, perquè vaig entendre que això és possible. I la següent pregunta és: sí, però aleshores només em votaran catalans? És a dir, he de fer campanya, per dir-ho així, a Catalunya perquè em votin catalans per ser membre d'una assemblea que després potser no podré votar? Perquè clar, si només els catalans podem votar coses que ens afectin, la pregunta era: què pintaria jo allà mateix? No sé si ens podries donar una mica més d'informació. Gràcies. Sí, això encara no s'ha acabat d'explicar bé, per tant, jo us diré el que sé, però pot ser que encara es canviï a última hora. La idea és aquest Consell de 100, que poden ser 100 o 120 o 130 o 140, no us quedeu amb el nombre 100. Llavors, d'aquests, la majoria, ja es veu allà amb el formatge, més del 50% seran catalans escollits amb sufragi universal, és a dir, que tots vosaltres us hi podreu presentar i evidentment haureu de fer campanya si us hi presenteu. Llavors ja veurem en quin canal, és a dir, el que no sé és ben bé com es farà la campanya, doncs no en tinc ni idea, però suposo que hi haurà candidats, una descripció, un programa, no ho sé. I llavors hi ha uns altres que són del món polític, no me'n recordo quin altre és, i finalment estrangers, estrangers registrats. Per tant, aquests estrangers registrats, el dubte que tinc és si s'hauran de votar entre el seu col·lectiu o entre el col·lectiu de tots. Tinc el dubte, no ho sé segur, però evidentment algú els haurà de votar. És a dir, no sé si de 150 o de 120, doncs potser n'hi ha 8, 10 o 15, doncs el fàcil és que si hi han apuntats 500 estrangers, doncs aquests 500 votin aquests 8, 10 o 15 perquè és la representació d'aquests. Jo entenc que anirà per aquí, però tampoc ho sé segur, ja et dic, són detalls que encara no es conec, no crec ni que ho hagin decidit allà encara, però en tot cas jo tampoc ho sé. Però va per aquí. Home, la gràcia de que sigui obert al món jo crec que és interessant, però sobretot penseu que és obert a Espanya. I això, jo no sé quants de vosaltres teniu mala bava, però jo en tinc molta de mala bava. Jo em començo a imaginar que aquí comencem a votar i que gent d'Espanya s'apunta per votar també. És a dir, quina reacció tindrà el govern espanyol? Perquè ara imagineu-vos, no sé, jo alguna vegada dic com a exemple, i què podem votar? Doncs mira, potser el problema del model del taxi, que és un problema que l'hem tingut, o encara el tenim, perquè sembla que torna a sortir, a nosaltres no ens han preguntat i han pres una decisió. Imagineu que ja funcionés el Consell per la República i que el conseller de torn digués: escolta'm, vull saber què opina la ciutadania de Catalunya. Ja veurem si és vinculant o no, però com a mínim vull saber què opina. I imagineu que ens diu: anem a votar això, 15 dies de debats i la setmana següent votem això. Per cert, a partir d'ara, el de votar un dia, oblideu-vos-en, és una setmana. Tenim una setmana per votar. Podem votar des de casa, des del cotxe, el cotxe si estàs de copilot, des del metro, pots votar quan vulguis. No és has d'anar aquell dia que si no, una setmana. Doncs aquella setmana per votar. I imagineu que, clar, aquest debat del taxi no és només a Catalunya. A Madrid també el tenen. Imagineu que s'apunten 5.000, 10.000, 20.000 madrilenys perquè els interessa aquest tema. Ostres, us imagineu? Perquè de demòcrates a Espanya també n'hi ha, No tots són Vox, Tampoc no ens imaginem que tota Espanya és gent antidemocràtica. També n'hi ha de demòcrates, Per tant, imagineu que volen participar aquests. O imagineu que al País Basc
diu, ostres, aquest programa que fan servir aquests catalans a mi també m'agrada, jo també el vull utilitzar. Ho pot fer un poble del País Basc, per exemple. Imagineu que voten, un poble del País Basc voten amb aquest d'allò, doncs ho poden fer. Llavors, us imagineu realment com pot canviar tot plegat? Sempre més aleshores aportant això al límit, i si s'apunten 500.000 d'espanyols només per rebentar el Consell des de dins? Clar, no. Pregunto. Sí, però, aviam, el registre, tu saps d'on ets. Per tant, ja us he dit abans, potser no ha quedat clar, votacions que afectin el barri de Sant Gervasi podrà votar la gent del barri de Sant Gervasi. Votacions que afectin a Barcelona podrà votar la gent de Barcelona. Votacions que afectin a Catalunya podrà votar gent de Catalunya. Votacions que afectin a Espanya pot votar tothom. És a dir, tu en cada consulta pots definir qui pot votar i qui no. És a dir, és tan senzill com això, és dir, qui pot votar? Doncs els majors de 16 anys, això sempre, perquè es pot registrar tothom, en 5 anys ja pots registrar el teu fill, o amb 2 o 1, però votar 16. Doncs no tots els registrats poden votar, per edat i per demarcació. Però podem obrir una votació, si és una votació consultiva, per què no l'obrim també als espanyols? I el que us dic, i si un municipi de no sé on ho vol agafar, ho pot agafar. I si una organització ho vol fer servir també. És a dir, si l'assemblea ara volgués fer servir això amb els seus associats, i dir, escolta'm, tots els socis de l'ANC, com que tots esteu apuntats al Consell per la República, anem a fer votacions a través del Consell per la República. Doncs també, perquè és una eina per tots. És a dir, i a més està fet amb codi obert, és a dir, que qualsevol persona de fora pot saber com està el programa fet, això els tècnics saben què vol dir, vull dir que i estarà a disposició del món. És a dir, és una eina que fem nosaltres i la posem a disposició del món. Per tant, això pot ser molt potent, pot ser-ho molt, i si pensem malament, jo dic, hosti, això pot acabar d'esquerdar Espanya, és a dir, perquè és la democràcia en estat pur. I és el que més mal li fa a Espanya. És allò, la falca aquella que li fots en el vampir, en el cor, perquè és que va directe al que més mal els hi fa, que és la democràcia. Doncs és molt més potent del que ens pensem. El que passa és que tot això ho anirem veient. És com les consultes d'Arenys. Qui pensava que la consulta aquella d'Arenys tindria l'efecte que va tenir? Doncs segurament ningú. I mira el que va passar. I aquí estem. Què més? Amb el tema del Consell de la República, penseu fer campanyes concretes o espereu a tenir l'eina més desenvolupada? On hi ha informació per poder utilitzar per divulgar-ho entre els nostres amics? Sí, és a dir, el que he dit abans, és a dir, està pendent de fer una campanya de màrqueting que s'està dissenyant, però que s'esperarà el moment que el programa estigui més desenvolupat. Jo suposo que serà en el moment que tinguem la validació a punt, que tinguin la validació a punt. Suposo que serà en aquest moment. També pot passar que si s'allarga molt, al final decideixin fer una campanya prèvia. Vull dir, tot s'està coent una mica i no està acabat de definir. Llavors, informació en aquest moment, la que hi ha al web, és a dir, el web del Consell per la República ja explica el que és, hi ha algun vídeo penjat, vull dir que amb això, de moment, per poder enviar a algú i dir, ostres, mira't això i tal, alguna hi ha d'informació. I comencen a circular vídeos de xerrades i coses d'aquestes, vull dir que si busqueu ho trobareu. Pel que has comentat, per exemple, jo podria apuntar els meus fills, pago els 10 euros, els apunto, i de moment, com que la 5a etapa o la 5a fase encara no està en marxa, això seria vàlid. Llavors, quan es posi la 5a fase, l'únic que els he de dir és jo ja us he fet la meitat de la feina, acabeu vosaltres, no? Sí. El que passa és que la validació amb els nens, no sé, els menors de 16 anys probablement no hi serà, perquè com que no tindran dret a vot i a més no tenen per què tenir DNI, per tant, suposo que la validació serà a partir dels 16. Però, com a mínim, els pots tenir ja registrats i que ja formin part d'alguna manera de la massa. Què més? Han de ser individualitzades, no? Sí. Bueno, hi ha un registre d'entitats també, que ja funciona. És a dir, si tu vas a la pàgina web ja veuràs que hi ha registre persones i registre entitats o alguna cosa així. Vull dir que tu pots registrar una entitat. Una entitat, però no un col·lectiu. Una entitat constituïda. Un col·lectiu de gent, em refereixo. Sí.
Sí, ja n'hi ha, no me'n recordo quantes, però hi ha... No, és l'entitat com a tal, no tots els membres de l'entitat. Sí. Has posat com a exemple les consultes d'Arenys, però les consultes d'Arenys és una cosa que va sorgir de la gent. És a dir, va ser el poble que va decidir començar a fer les consultes i es van expandir. Nosaltres som del Consell de la República des del moment 1, però si tu te n'adones, en els mitjans de comunicació, el Consell de la República, Puigdemont, la Crida, el Convergència, neoconvergents, és a dir, hi ha tot aquest, és a dir, tot dins d'un sac de desprestigi. El Consell de la República entenem que va molt més enllà d'això, però el que seria essencial i seria barat, que no una campanya de màrqueting, sinó aquest entusiasme que tu i el clar que expliques aquí, tot això els expliquessis en els líders d'opinió i en els líders socials i en els líders dels partits polítics que no juguen al Consell de la República, hi hauria molta feina feta. Jo no he sentit, tret de la Marta Rovira i el Toni Comín, no he sentit ningú d'Esquerra Republicana que d'una manera oberta parlés del Consell de la República. La gent de la CUP, jo no he sentit que parlin del Consell de la República. Parlen del procés constituent des dels CDRs, però no parlen del Consell de la República. Potser ara hi començaran a entrar, no ho sé, però vull dir, l'entorn, és a dir, tots els missatges que venen del Consell de la República, en els mass media, els twitters i tal, queden molt limitats a un espai polític molt concret. Sí, a veure, formalment, i això ja ho diu el vídeo, el Consell per la República neix al Parlament amb un acord de govern en el qual hi són Esquerra i el PDeCAT o Junts per Catalunya, ara no recordo. Vull dir que els dos partits hi són. La CUP no, però els dos partits hi són. És cert que hi ha posat més llenya o més ganes Junts per Catalunya que Esquerra, però també hi ha gent del PDeCAT que no en parla. Vull dir que no només és un partit, vull dir que aquí hi ha una mica, no sé si per barris o per famílies o ben bé per què. I en canvi, part de la CUP s'hi ha posat, ara. Ja ha de ser posar-s'hi, el Poble Lliure ja té un representant allà. Clar, què farà que aquests partits acabin de fer el pas? Doncs que ens apuntem molts. Mentre vegin que som 60.000, el dia que siguem 500.000, tots diran no, nosaltres hi som des del primer dia. Però això també és humà, no? L'únic que podem fer és pressionar-los. Però això passarà. Ara, què hem de fer ara? Posar-los una pistola allò perquè no em feu més publicitat? No, tampoc podem. Ja vindrà, perquè l'Arenys també és una mica igual. L'Arenys, en el moment que el poble va començar a fer consultes, tots els partits s'hi van apuntar a les consultes. Però al començament, escolta, a Arenys no hi havia cap partit que donés suport, que jo recordi. Vull dir que o hi havia regrupament, és a dir, hi havia els minoritaris, però els grans no hi eren. Vull dir que al final els partits fan el que veuen que fa la majoria de gent i el que hem de fer aquí és, d'acord, si aquesta és la pauta, doncs vinga, tots a apuntar-nos. Llavors, home, ja ens agradaria que des del primer moment haguessin anat amb molta més empenta, però, tenim el que tenim. Ja us he dit abans que tenim problemes d'unitat, tenim problemes de veure les coses diferents. Els tenim, hem de ser conscients. El que no podem fer és amagar el cap sota l'ala i dir, ui, no, tot va molt bé. No, en aquest sentit no va bé. Però el que hem de fer nosaltres, com a poble, és no renunciar a apuntar-nos perquè hi ha gent que no hi està a favor. Al contrari, ens hi hem d'apuntar tots perquè al final els que no estan a favor vegin que s'hi han d'apuntar. Perquè com a eina, home, no dic que sigui perfecta, però és molt bona. És molt potent. Sí, ja t'entenc. Realment sí que va haver-hi un inici quan va sortir el Consell per la República que va ser segurament quan la majoria ens vam apuntar. Va sortir el Consell, ens apuntem. Els catalans fem això de cap. Però s'ha refredat bastant. No nosaltres ens hem refredat, que sí, ens hem refredat, però clar, com que anem a batzegades,
no han pensat en tornar a fer un altre Sí. M'explico malament perquè és el que he dit, és a dir, s'han donat compte que han d'organitzar millor i han de fer molt més màrqueting i ara estan preparant això. Llavors aquesta campanya, jo he vist ja una part de la campanya, però encara s'està acabant de treballar, vull dir que ja estan treballant. Quan sortirà? Ja us he dit, jo crec que serà per la validació i això pot ser que estem a març, doncs un parell de mesos, pot ser. Per tant, quan ens hi posem a comentar als nostres amics coneguts que s'apuntin al Consell de la República, aviat tindrem un reforç també per poder-nos ajudar. Sí. És que amb el tema timings ja no dic res, perquè quan al Nadal parlaven que al gener ja teníem la validació i estem a març i encara no hi és. Vull dir que no feu cas dels terminis. El que sí us dic és que s'està fent. I no és que s'hagi frenat, sinó que s'ha replantejat perquè veien que no era prou segur, no sé qui ha preguntat el tema seguretat, veien que no era prou segur, han volgut fer-ho més segur, vull dir que tots aquests temes s'ho van trobant, però penseu que a la Generalitat hi ha milers de funcionaris, a Waterloo hi ha 4 o 5 persones, i voler crear una estructura d'estat amb 4 o 5 persones, però bueno, anem fent. Mi primera pregunta es, ¿consideras que el problema de la falta de unidad es porque se olvida el objetivo, que es la independencia, y tienen más en cuenta los partidos? Los partidos priman sobre el objetivo real, que es la independencia. Entonces lo subordinan y prefieren en alguno en concreto. Y eso supone que una falta de unidad luego gana las rimadas. Dicen que gana las rimadas y entonces yo me parece que es contraproducente. Otra cosa que me parece es que Europa, que confiamos mucho en ella, le hace falta un poquito de democracia. Se ven cosas que no son muy democráticas, lo del Tajani que está diciendo y que ha prohibido las conferencias de Torra y Puigdemont. Creo que Europa, el Parlamento, y debería haber también un presidente europeo elegido por todos, todos los europeos, y creo que confiamos demasiado en esta Europa que no es muy democrática, y entiendo, a mí no me gustaría que se fuera al Reino Unido, y creo que no han hecho lo suficiente para que no se vayan. Entiendo los motivos de por qué se quieren ir y no les han intentado convencer, y Europa necesita el Reino Unido y necesita ser fuerte y necesita ser democràtica sobre todo. Sí. A veure, la primera pregunta sobre els partits, a veure, jo crec que la conseqüència és que en aquest moment estan prioritzant més el partit que no pas el país. La conseqüència. Però no crec que és que aquest és el motiu bàsic. El motiu bàsic per mi és un altre. I per mi és que en aquest moment no tenen lideratge. És a dir, els han escapçat el lideratge i no saben què han de fer. És a dir, com dels partits que hi ha, com menys líder tenen, és a dir, Esquerra és el que té el líder a la presó, és el que està en aquest moment més que no sap el que ha de fer. I per tant, què fa? Doncs prioritza partit. Prioritza ampliar la base, prioritza... Bueno, ja veurem després què passa. Jo crec que és això el que els passa. És a dir, no em crec que hagin baixat del tren. No m'ho crec. I en aquest sentit jo soc molt crític amb Esquerra, però no em crec que hagin baixat del tren. El que ha passat és que no saben què han de fer. I mentre no saben què han de fer i recuperen el que han de fer, doncs com a mínim prioritzen el partit. En el cas del PDeCAT i Junts per Catalunya és diferent. És a dir, aquí hi ha dues famílies clares. Hi ha dues famílies clares. I llavors, bueno, han de fer de més i de menys, amb equilibris. I uns potser, una de les famílies prioritza més el partit i l'altra no, l'altre país. Per tant, és una barreja que no saps ben bé què és. És un descafeïnat així mig, amb una mica de cafeïna, és a dir, una cosa rara. Però tampoc han baixat del tren. És que cap d'ells ha baixat del tren. I la CUP va pel seu rotllo. Però la CUP també ara està molt dolguda perquè els del Poble Lliure se'n van amb el Puigdemont, no? O se'n van al Consell. Per tant, aquí tots tenen els seus problemes. Ara, això ho hem viscut, el que us deia abans dels alt i baixos. Recordeu els moments aquells del 2011,
14 o així, que deia que estàvem tots unitat, unitat, jo me'n recordo una campanya a les xarxes molt dura, que unitat, unitat, i semblava que no es podrien posar d'acord i al final van fer el Junts pel Sí, i jo crec que allò va ser la unitat que va fer que el referèndum fos un èxit, perquè sense aquella... O sigui, allò sense un partit sol jo crec que no ho hauríem fet, i ja va costar, perquè recordeu que va costar molt que tingués èxit, però va tenir èxit, Per tant, això ho hem viscut. Què vol dir? Que hi ha forces que fan que no vagin a una fins que de cop i volta, pel que sigui, pel motiu que sigui, no m'hi vull posar ara, pum, tornen a anar junts. I això passarà. I això passarà. Quan passarà? Jo vull pensar que després de les eleccions i després del judici passarà. No sé si el primer dia o al cap d'un mes o al cap de 5, però passarà. Del tema Europa, home, estic d'acord amb tota la radiografia que ha fet vostè. És a dir, Europa té mancances democràtiques? Sí, cap mena de dubte. Però pensem una cosa, el reconeixement internacional no vindrà de la Unió Europea, vindrà dels estats. I amb els estats hi ha de tot. Eslovènia va rebre molt bé el nostre president, però hi ha altres països que estan ben situats. Per tant, ja veurem la Unió Europea què fa en funció del que facin alguns estats. Llavors, el Tajani és el líder d'un grup d'estats, però més que d'estats, de partits polítics que dominen els estats, que al final, o el PP o els socialistes, bàsicament, i al final aquests, com que són un club d'estats, si Espanya diu no admetis el Puigdemont, doncs ostres, aquest és dels meus, no puc dir que sí, no? Però la realitat és una altra, que els qui manen són la Merkel, el Macron, que ara està pobret, no sap on està, per tant, bàsicament mana la Merkel. I n'hi ha de petits que comencen a condicionar molt i comencen a plantejar que o Europa es reforma o se'n van d'Europa. Per tant, el que passarà, i ho veurem, és que Europa s'ha de reformar. No hi ha cap dubte que s'ha de reformar Europa. No hi ha cap dubte. I amb això jo crec que Catalunya, jo ho dic fa 7 o 8 anys, ho dic. El dia que siguem independents ajudarem a reformar Europa, perquè a Europa li falta una certa sensibilitat, una certa ànima que els catalans tenim, i molt esperit democràtic. Molt. Ara, no sé si la nostra contribució serà així o serà això, no ho sé, però hi serà. Jo ho tinc claríssim. Tampoc crec que ens esperin, simplement, però millor passarà, que nosaltres serem independents i llavors i serà un moment que hi haurà un debat a Europa i ajudarem. Jo crec que això passarà. De fet, això, no sé si algú de vosaltres coneix les teories del Deulofeu. El Deulofeu això ho va preveure als anys 50, que Europa es construiria amb un pal de paller sòlid, que era Alemanya, i Alemanya, Catalunya, que hi posaria l'ànima. I això ho va dir als anys 50, i mireu on estem. I va dir, i el 29 es caurà l'imperi espanyol. Clar, jo fa 5 o 6 anys deia, no, serà abans. Bueno, ara no ho sé. No ho sé. Però el punyetero igual ho encerta. Una cosa és que siguem independents i l'altra és que es desfaci l'estat espanyol. Sí. Nosaltres provocarem que es desfaci l'estat espanyol. Nosaltres serem independents abans. Totalment d'acord. Almenys hem de pensar-ho així. Jo sempre ho he dit així, però ara començo a pensar que... No, aviam, i ell va preveure la caiguda del mur de Berlín i es va equivocar de 2 o 3 anys, però clar, aquesta previsió la feia 30 anys abans, vull dir que millor es va equivocar de 2 o 3 i és el 26 i ho aconseguim el 19 o el 20, vull dir que tot pot passar. Però, ostres, és que tot va cap aquí. És a dir, Europa s'ha de reformar i Alemanya és el pal de paller. Fa 2 anys ens diuen que França faria aigües, no sé si ens ho haurien cregut. Fa 5 anys ens diuen, o 10, que Itàlia estaria en una crisi perpètua, no sé si ens ho haurien cregut. Bueno, aquestes coses estan passant. Itàlia sí. Probablement, no? Grècia, home, sí, però és que tot això va passant. I Anglaterra, jo no sé què dir-li, Jo no sé què dir-li. Anglaterra, jo crec que aniran a la seva i ja col·laborarem d'una altra manera. Jo crec, Jo crec. Però, escolta'm, això ho han de decidir ells i no sé si nosaltres ajudarem o no, però jo crec que Anglaterra jo no la veig a la Unió Europea, de per sempre. Ara la veig col·laborant, però Anglaterra està més còmoda fent, perdoneu, la puta i la ramoneta entre Amèrica i Europa. Ja li va bé aquest paper. Però, ojo que el món està molt complicat. Si parlem d'Europa, si parlem del món, què passa amb Rússia, què passa amb Xina, quins merders tenen entre els xinos i els americans. Vull dir que estem en un entorn tan complex que potser demà passat passa alguna cosa que avui no sabem i que ens ajuda o no, no ho sabem.
però jo crec que més aviat estan pendents a veure què fem per ajudar-nos. I de fet, no sé quants de vosaltres em seguiu per Twitter amb tota la conya de la Inés, però hi ha molts inversors que veuen que ara s'ha de venir a Catalunya. N'hi ha molts, i que no paren de venir. I això, algun per què hi ha. I per tant jo crec que això anirà continuant, i de fet no para. Bé, Joan, doncs moltes gràcies per haver vingut. Ens has posat molta feina. Pels que us penseu que no ens n'ha posat, ens ha posat molta feina. Hem de comunicar la campanya de cambres a tots els coneguts i els que puguem hem d'entrar-hi i votar. Hem de convèncer, ja no m'agrada, hem de demanar a tots els nostres coneguts que sobretot vagin a votar a totes les eleccions, a les europees, a les del Congrés, després a les municipals. També ens has posat més feina amb la campanya de consum estratègic. Hem d'anar a les fires aquestes, informar-nos de les diferents opcions que tenim. Si se'ns acut alguna, hem de comunicar-ho a l'assemblea. I després, diríem, la mater d'avui, que és el Consell de la República, també hem de comunicar-ho als nostres coneguts, hem de fer que s'apuntin i, sobretot, animar a la gent i estar atent i amatent a tot el que està passant. Doncs moltes gràcies, ens ha posat molta feina, però gràcies per tot el que ens has dit. Gràcies a vosaltres. Molt bé.